Bon dia, són les 8, aquí ha plogut, és dimarts, i cap al col·le. Avui no ha costat tant llevar-se. La il·lusió de la Berta i la Clara per començar de nou l'escola ha fet que la manda dels matins fugís molt de pressa. En un tres i no res ja estaven dempeus i vestides. Tampoc no ha calgut insistir per doblegar la roba ni fer-se el llit. Les dues germanes de 6 i 8 anys han enllestit la feina de seguida. Una vegada s'han calçat, cal posar-se ben maques. Com unes professionals en el seu camerino, en un parell de minuts ja estaven totes dues pentinades. Ara és hora d'esmorzar per agafar forces. En David, el pare de la família, ja ha escalfat la llet. Llet amb cacau i cereals i una petita torrada amb mantega i marmelada. Aquest és el menú que els donarà l'energia necessària per començar de nou les classes. Encara queda molt marge de temps fins que obrin les portes a l'escola. Per tant, és moment de fer revisió. No pot faltar res a la motxilla. I després de comprovar que no falti res, encara han de fer una mica de temps fins l'hora de sortir de casa. Com han anat tan de pressa, tenen prou estona per marcar el dia al calendari, fer un petit escrit que els recorda el dia en què estan i estirar-se. A més, també tenen temps per fer una petita xerrada amb el pare. En previsió de temps, decideixen sortir de casa. Ara sí que és el moment de posar-se les motxilles i començar a caminar. La Berta i la Clara tenen la sort de que viuen molt a prop de l'escola, però tot i així el ritme avui és força ràpid. Tenen ganes d'arribar i retrobar-se amb les seves amigues. Ja s'han trobat amb tot el grup de pares i mares amb els seus fills, però elles van de seguida al grup on els hi toca. Fan fila i entren, ara sí, a l'escola.